Hem organitzat com una pintada d'aquest túnel amb grafiters, conjuntament amb l'Ajuntament de Vacarisses, perquè era una reivindicació que teníem des de la Junta de Veïns des de feia molt temps de poder arreglar el túnel i finalment ho hem pogut vincular a través de l'Ajuntament i de l'Agència de Residus. Entenem que la prevenció de residus beneficia l'entorn i, en definitiva, beneficia el nostre planeta. Evidentment, és un concepte que jo crec que ha de ser prioritari. És una miqueta el que dèiem fins ara, que el tema del medi ambient no era una activitat prioritària política. Entenem que ara ha de ser una de les primeres posicions que hem de tenir. Estem realitzant un mur sobre el tema de la matèria orgànica, llavors vam decidir de fer un bodegó. Modernitzant-lo una miqueta, vam agafar un tema clàssic i el vam portar una mica al nostre territori per parlar sobre la matèria orgànica i els residus i la descomposició dels residus i com es poden utilitzar. Utilitzem unes pintures en base a aigua que no són nocives, no provoquen cap tipus de problemes a les persones ni en el medi ambient. Aquesta acció ahir va començar amb motiu de la Setmana Europea de Prevenció de Residus. Llavors hi ha 10 municipis que participen d'aquest festival, d'aquest concurs de grafitis, i llavors de tots els 10 murals resultants finals, amb un jurat professional, escolliran els 3 grafitis guanyadors. Jo penso que mica en mica cada vegada hi ha més consciència per part de la ciutadania que hem d'eliminar residus que són nocius i de fer una mica de prevenció.